sinó que l'han descarregat d'una manera magnífica.
somrient i segura. Cal recordar-se veure aquest castell, veure també pins de colors d'altres camises, com d'altres castellers de colles de Barcelona i Catalunya, que sabem que també veure un cop de mà a la pinya. Avui fa precisament 15 anys justos que aquesta colla de